en aquest espai més elevat hem pogut confirmar l'existència d'una singular plataforma empedrada a cel obert, construïda a la primera edat del ferro. Això heu de pensar que ens trasllada al segle VII, VI, abans de l'era, un espai important perquè, a més, sabem que hauria continuat funcionant també durant la segona edat del ferro, és a dir, també en època ibèrica, i, a més, això que us deia, no? Un espai singular, a cel obert, que pensem que podia haver complert, per una banda, aquestes funcions importants de punt de guaita, no? Punt de control del territori. A més, també pensem que és una àrea, un sector, que podria haver complert també altres funcions comunitàries importants, sobretot en clau, no? de poder entendre aquest sector com un espai de reunió social, reunió ritual. Enguany hem focalitzat també l'atenció en el sector 3000, que és on l'any passat havíem començat a resseguir un pany de muralla que s'extenia més de 40 metres de longitud, i aquí hem fet un avenç important a l'hora de poder començar a conèixer. Encara estem lluny potser de poder tenir dades precises sobre com era aquesta muralla, però començar a intuir, començar a conèixer alguns elements importants d'aquest parament murari. Té unes característiques monumentals, si més no en el que és aquest flanc nord, diguem-ne, que és el que el turó requereix, no?, de més protecció o defensa mitjançant l'arquitectura defensiva, i aquí en aquesta àrea el que tenim és un parament exterior de caràcter semiciclopi, una amplada murària que oscil·la entre els 2 i els 4 metres, i en aquest flanc nord hi ha aquesta amplada, això, a l'entorn dels 4 metres. Per tant, això ens està parlant d'una muralla molt potent, que podria tenir també una alçada que superés els 3 metres, i potser el més interessant és que hem començat a conèixer també el que seria com la primera terrassa, o el primer barri, el barri baix, no?, de l'antic. Crec que al final l'objectiu és que tothom pugui accedir quan ja estigui visitable o pràcticament visitable, també poder crear també un accés, no?, al jaciment perquè la gent, qui vulgui, o sobretot també els més entesos, però bueno, també hi ha molta gent que li agrada també visitar aquests llocs, i que també jo crec que aquest és un dels objectius, no?, principal. Encara mos queda, perquè encara jo crec que hi ha molta feina a fer, però que jo crec que hem d'agrair també aquesta sinergia que tenim en la URB, i sobretot també en aquests alumnes que mos venen ara en aquesta campanya. Quan fem les campanyes de l'estiu sempre tenim un alumnat que ve a gaudir no només de les excavacions aquí al jaciment de l'Antic, sinó també aquest alumnat també participa també d'unes classes teòriques que se li fan també a la tarda a edificis municipals, i jo crec que també és important, no?, perquè al final també l'alumne també l'enriquim, aquest alumne que està estudiant a diferents llocs d'Espanya, perquè no és només alumne d'aquí del territori, vull dir que és alumne d'altres llocs. Per tant, jo crec que també és una feina, jo crec que també hem de posar en valor, no?,